2024. La Mediterrània, Europa i els drets civils. Les civilitzacions grega i llatina van veure completat el quadre de principis ètics en l'aportació dels dogmes i la doctrina cristiana d'una banda, suma dels dos testaments de la Bíblia i de la doctrina islàmica de l'altra banda. Segles després, totes aquestes doctrines convergiren en més o menys mesura en les constitucions o les lleis fonamentals de les comunitats que constituïen l'Europa sortida de l'edat. En l'època actual, la constant emigració de masses africanes cap a Europa ha distorsionat les previsions morals que portaven heretades i les han deixat laxes, fins a extrems perillosos. Perquè aquelles colles arribades a les costes nord del nostre mar a primeries del segle XXI i que semblava assumibles, han crescut com un tsunami. A la mar Mediterrània, hom calcula que hi ha més de 2.000 naus enfonsades, de les quals ens demanem quina proporció creixent dia a dia o és de les precàries embarcacions que queden a la deriva i que, molts de cops, s'estorben dels cosins apedaçats i les llanxes inservibles carregades en excés, que salpen de les costes de Líbia i altres indrets. Les persones que salven rescatades o desembarcades per sort tenen en principi tots els drets humans a respectar, però ja han estat ferits al lloc d'origen perquè, enfront de llur desesperat estat de fam i impotència, els oligarques i cacics que empenyen a emigrar, fent-los encara pagar i havent de fer milers de quilòmetres a peu fins a arribar a territoris costaners. Ara, suposem que ha arribat aquí. Fins a quin punt ens proposem de respectar-los com a persones? Per començar, els acollim als estats de la costa mediterrània nord i si bé els garantim menjar i allotjament provisional, aquest sol ser precari de llarga durada. Cada país té una política de matisos diferents per a amorosir i agençar la vida d'aquests germans. Caldria un esforç pressupostari immens i repartit assenyadament entre tots els països europeus per respectar degudament els drets humans més migrants i els drets humans més dels migrants. Cada país té una política de matisos diferents per amorosir i agençar la vida d'aquests germans. Caldria un esforç pressupostari immens i repartit assenyadament entre tots els països europeus per respectar degudament els drets humans dels migrants. Si bé els països mediterranis han heretat d'antic un esquema de drets humans que després va escampar-se per Europa, és hora que els estats reunits al Parlament Europeu no deixin els de la Mediterrània en situació lamentable, obligats a no poder garantir, per impossibilitat física i dèficit pressupostari, els drets humans als migrants. La Mediterrània ja fa el primer esforç, que tots ajudin en un segon pas a desafeixugar-la. Josep Vallverdú.